Esteu escoltant Sons en el temps. Què tal? Aquest és el podcast on parlem de música a partir de la temporada de clàssica del Teatre Auditori de Granollers. Som la Laia i l'Oriol i estem molt contents de començar aquesta segona temporada. Sí, que fort. Qui ens havia de dir fa un any que això ho escoltaria algú i que després d'una temporada encara n'hi haurien més? Doncs la veritat és que sí, ens ho vam passar molt bé, divagant a partir de les propostes musicals del teatre, tot i que a vegades ens anessin per les branques. Però ja és això, home, que de manera ordenada, rigorosa i... Bé, nosaltres ho fem de manera caòtica. Això, exacte. Al final, el que fem és quedar, fem un cafè i xerrem del que ens agrada, que és la música. I, escolta, convidem a qui vulgui. I tant. I, escolta, parlant de convidar, ara em fas pensar en novetats d'aquesta temporada. M'estic avançant, potser? Bueno, alguna cosa nova tenim per explicar, però abans deixa'm recordar que si algú vol recuperar els episodis de la temporada anterior, ho pot fer visitant el web teatreauditoridegranollers.cat a la secció Música Clàssica. Clicant a l'apartat Viu la Clàssica trobareu els enllaços a les diverses plataformes on ens podeu escoltar i també materials complementaris als continguts de cada episodi. Que bé que ho has dit, Oriol. A mi em fas pensar tota l'estona en totes les altres novetats que hem d'anunciar. Va, disparo o què? Dispara. Vinga, va. Doncs la novetat més important, que jo crec que ja s'està notant, és la qualitat del so. I és que si la temporada passada tu i jo ens trobàvem, podríem dir, unes golfes, enregistrant d'una manera amb uns micros senzills i fèiem com podíem, sobretot tu que li dedicaves moltes hores a l'edició, Sí. doncs això ha millorat i estem dins, podríem dir, la Ràdio Granollers amb l'equip de realització gràcies al Lluís. Exacte, estem aquí, que sonem com uns professionals. Tenim aquí en Lluís Ruiz, a la realització tècnica, assegurant-se que tot soni perfecte. Quin luxe. I quines més novetats ens vols explicar, Laia? Va. Doncs en aquesta temporada comptarem en alguns dels episodis amb gent que ens vindran aquí a ajudar a fer el que fem nosaltres, que bé. Per afegir, doncs, percepcions, maneres d'entendre els concerts i la música. Sí, amb aquests convidats que volem tenir en alguns episodis, no ens referim tant als músics que actuen en els concerts del teatre, que també, però que això ja ho havíem fet, sinó gent que creiem que pot aportar idees o punts de vista interessants o diferents als nostres. Ara sí que ho has dit bé. Comencem recordant que la temporada de clàssica de Granollers es nodreix tant de propostes artístiques com de les formacions residents al teatre, dels concerts que programa també l'Escola Municipal de Música i el Conservatori de la ciutat. No està de més explicar que quan diem formacions residents ens referim a l'Orquestra de Cambra de Granollers i als 3 cors més actius de la Societat Coral Amics de la Unió, el Cor de Cambra de Granollers, el Cor Jove i Veus. Això. Aquesta orquestra, aquests cors, s'organitzen doncs, per farcir aquesta temporada, tant a nivell per separat com junts. I l'Escola Municipal de Música també, a més, organitza el cicle Carles Riera, on es programa música de qualitat, de cambra i a través de concerts més pedagògics. I justament és amb aquest cicle Carles Riera, promogut des de l'Escola Municipal de Música, que començarà la temporada. Doncs el cicle de Carles Riera comença el 14 d'octubre, amb un concert del pianista Jean-François Duchamp, professor de l'ESMUC i concertista reconegut, que interpretarà obres de Johann Sebastian Bach i Liszt, que són d'èpoques diferents, un del barroc i un altre del romanticisme, però que tenen més relació del que pot semblar, oi? I tant, perquè va ser doncs, justament en el romanticisme quan es va recuperar aquesta figura genial que era amb la música de Bach. Concretament va ser Félix Mendelssohn qui diuen que anant a comprar la carn al mercat amb la seva mare, doncs els papers que embolicaven la carn no eren papers qualsevols, eren partitures, eren meravelles que va redescobrir. Carai. I que va fer doncs, que aquesta figura genial, oblidada d'alguna manera, tornés a aparèixer en aquest moment, no? Clar, es redescobrís, no? Exacte, no em sortia la paraula. Doncs sí, escolta, doncs sentirem això, música de Bach i música de Liszt, sobretot de Liszt, de fet, d'aquí sonaran dues obres que ell mateix va anomenar llegendes. Una és Sant Francesc d'Assís predicant als ocells, que és la que sentim ara de fons,
i l'altre és Sant Francesc de Paula caminant damunt les ones. Són músiques inspiradores, músiques potser una mica místiques que us animem a descobrir gràcies a les facilitats que ofereix doncs, aquest cicle Carles Riera. I és que per parlar de piano, de manera d'interpretar i tocar-los, mira, potser aquell dia tindrem algun convidat, però, bueno, tot això ja vindrà, no? Ja es veurà. Hem començat amb el cicle Carles Riera, què et sembla si ara repassem també altres concerts? Doncs sí, em sembla una bona idea, ja que és un cicle de música de cambra que promou la proximitat amb el públic i que té sempre dues sessions, una enfocada al públic més jove i familiar i l'altra de caire més concertístic. Aquest segon concert tindrà lloc el 27 de gener i podrem escoltar una jove i brillant intèrpret que podríem dir que és de casa, que juga a casa, millor dit. Aquesta intèrpret que comentaves és la Mariona Camats, una violoncel·lista de 25 anys, nascuda a la Garriga, que va començar la seva formació justament al Conservatori de Música de Granollers, si bé després ha passat per molts altres llocs, esclar. Vindrà a tocar, al costat del pianista Eudald Buch, aquesta música tan bonica que estem escoltant de fons, la sonata per violoncel i piano de Juli Garreta, que sentim en aquesta versió de Daniel Blanc i Romain Gagó. I quina expressivitat, que bonic. Sí que és molt bonic, sí. I al mes de febrer, concretament, el dia 17, ens podrem endinsar en un altre estil de música, en un altre concert, en el món dels barbershop. És a dir, aquest estil de música vocal que darrerament també està tinguent com molt d'èxit, no? Com un revival, Sí. I que transmet un altre estil més desenfadat, més fresc, i això, associem música doncs, als Estats Units dels anys 40, 50... I és que el cicle Carles Riera ha convidat els The Humphreys Quartet, una formació catalana que ha obtingut diversos premis, que ha actuat en molts llocs d'Europa i que, si visiteu la seva web, podreu veure com doncs, combinen aquest punt d'humor amb aquest cant, que us vindran moltes ganes de veure'ls en directe, ja que fan un repertori molt diferent, des d'un repertori clàssic a versions actuals de Rosalia, no? Doncs sí, fan tota mena de música amb aquest estil barbershop, que és tan fresc, no? I encara dins del cicle Carles Riera tenim un concert del grup BCN 216, una formació especialitzada en repertori contemporani, de la qual forma part el pianista també de Granollers i professor de l'Escola Municipal de Música, en Jordi Masó. I és que en Jordi Masó és també qui interpreta la sintonia del nostre podcast. I tant. La sintonia és Tocs de Festa, de Josep Maria Ruera, i l'hem treta d'un enregistrament d'això, d'en Jordi Masó. Vaja, més granollerí, impossible. Però tornant al concert, hi sentirem música del compositor nord-americà Magnus Lindberg, que és aquesta que estem sentint, i serà el dia 24 de març. I escolta'm, que és que aquest cicle ens agrada molt, no ens cansarem de dir-ho, i ens permet, doncs, això, apropar-nos a intèrprets de casa, música de cambra, ensembles, músiques actuals. Escolta'm, que està superbé. I per acabar amb els concerts d'aquest cicle que tant dèiem que ens agraden, tindrem també en José Vicente Castelló, reconegut intèrpret de trompa, i ens farà un repertori, doncs, d'aquest instrument.
Oh, m'encanta la trompa. Em fa molta il·lusió aquest concert. I la sentirem acompanyada en una pianista, en aquest cas serà la Ivette Frontella, que tindrà lloc aquest concert el 14 d'abril. Un concert on hi haurà un repertori molt diferent, des de Beethoven, Schumann, Scriabin, Bozza, una mica de tot, no? Sí, una cosa bastant variada, no? Però bé, escolta, segur que serà ben bonic amb aquesta sonoritat de la trompa. Doncs hem revisat el cicle Carles Riera. Va, què fem ara? Doncs què et sembla si mirem què ens ha preparat l'Orquestra de Cambra de Granollers? Som-hi. Bin ich eingezogen, fremd zieh ich wieder aus. Potser això que sona ja ho esteu reconeguent amb aquest viatge d'hivern de Schubert. Es tracta, doncs, d'un conjunt de poemes cantats que va escriure per veu i piano i que és una música tan expressiva i que té tanta força que n'hi han hagut moltíssimes versions al llarg dels temps. En aquest cas serà una versió per veu i orquestra que ens acompanyarà en un dels concerts. És una de les obres més conegudes de Schubert, però, com dius, se sol sentir en el format original per veu i piano. O sigui que serà molt interessant sentir-la en format orquestra. El 23 d'octubre, al costat de l'orquestra, sentirem la veu del tenor Roger Padullés, que és doncs, especialista en lied, i de fet vam tenir la sort just fa un any d'escoltar aquest intèrpret, aquí mateix a Granollers, amb un repertori que dedicava de cançons de Juli Garreta. I passades les festes nadalenques, el 22 de gener, l'Orquestra de Cambra ens proposa un repertori que entra d'allò més bé. Algunes simfonies de Haydn, concretament les que ens proposen veure la vessant més romàntica, entre cometes, d'aquest compositor. Això, i quan dius romàntic vols dir que es tracta d'amor apassionat, vols dir que és d'un canvi d'època, exactament què... Jo crec que quan han posat aquest títol al concert es refereixen a això, que és la música que ja acosta més a Haydn a l'estil romàntic, a l'Sturm und Drang i aquestes coses, no? Però potser ja ho explicarem en el seu moment. Val, doncs et sembla que seguim endavant i deixem els oients amb la intriga de tot això que vindrà? Sí, escoltem una mica de Haydn primer, va. Doncs seguim avançant, que tenim feina, i si abans parlàvem de Garreta, el 12 de febrer l'orquestra ens proposa música d'un altre autor català que a més s'ha complert el centenari aquest 2022. I es tracta de Xavier Turull, de qui sentirem l'obra titulada L'amor incert, que posa música a un poemari de Rosa Leveroni. Doncs en aquest concert, que es titula Serenates, l'orquestra tornarà a anar de bracet amb una veu de casa, la mezzo Marissa Martins, que porta ja temps treballant repertori català del segle XX. O sigui que ben segur que valdrà la pena. També hi sentirem la Serenata per cordes de Borja, que és molt bonica, no us el perdeu. I sí que és una música molt bonica, de fet ja en parlarem quan sigui el moment, no? Seguim avançant? Bueno, això és l'idili de Siegfried, de Wagner. Ara sí que parlem de música romàntica en tots els sentits, eh? Total. Tant en el sentit del moviment artístic com del període històric, com en el sentit de la peça en relació a la temàtica amorosa, no? I és que aquesta obra la va escriure Wagner per la seva esposa i és una de les que escoltarem al concert del 30 d'abril, anomenat en un concert que es diu Idil·lis. I a part d'aquesta música de Wagner hi sonarà un altre idili, en aquest cas escrit per Leos Janáček, que es pot considerar més aviat un cant d'amor a la terra natal de l'autor, però bueno, ja ho anirem explicant, això. Sí, tu, perquè ens queden moltes coses per explicar, anem al gra, i de moment ens hem centrat revisant el cicle Carles Riera i els concerts de l'orquestra. O sigui que ara ens falten, a veure, propostes dels cors residents al teatre, que són els cors Jove Amics de la Unió, el cor de cambra i el cor Veus.
Doncs deixem enrere el món dels instruments i ens centrem en la música vocal. La veu i la polifonia coral seran els protagonistes del concert que oferirà el Cor de Cambra de Granollers el 20 de novembre, que se centra en obres corals de compositors actuals. Va, apuntem-ho a l'agenda per poder gaudir d'aquests cors de primer nivell que interpreten repertori exigent i on hi sentirem una selecció variada d'això que comentes, música actual per cor i a capella. I per la diversitat del repertori que hi ha, han titulat el concert com a Calidoscopi. I després d'aquest concert encara ens haurem d'esperar fins al mes de febrer per tornar a veure un cor a l'escenari. I sonarà una cosa així. I és que en aquest cas el Cor Jove ens presenta una proposta, com podeu escoltar, que va de gospel. Aquest estil originat en esglésies afroamericanes i que té tanta acollida els darrers anys, no? Com si Granollers fos Harlem per un dia, tu. Igual. De fet, el cor comptarà amb la col·laboració d'una persona que és un referent en aquest camp a Catalunya, en Ramon Escalé, que treballarà amb el cor que dirigeix normalment la Marta Dosaigües, per aquest concert del dia 25 de febrer. Trobo que aquest món del gospel segur que ens farà reflexionar de, què vol dir gospel, què vol dir música espiritual, o què fa que tingui tant d'èxit. Sí, és un tema que segur que dona per divagar força, com ens agrada a nosaltres. I tant, música religiosa, espiritual, o potser no? Com ho veus? Ja ho veurem, és una bona pregunta, però bé, ja hi dedicarem tot un episodi. Tens raó, que si no, no avancem. Doncs seguim, parlant també amb música religiosa, ens anem en un dels altres concerts que trobarem a la temporada i és el del 12 de maig, on s'estrenarà una obra que el cor Veus, el cor d'infantil d'Amics de la Unió, que ha encarregat en aquest cas a Bernat Vivancos, que es titula Missa per la Pau. És habitual que els cors d'Amics de la Unió encarreguin repertori de nova creació. Això que sentim és música de Vivancos, però òbviament no és l'obra que sentirem, ja que és un encàrrec, és una estrena, no la podem sentir encara. I, com us deia, solen fer això, solen estrenar una obra cada temporada, que és una cosa fantàstica, i, de fet, amb en Bernat Vivancos ja hi han treballat anteriorment amb resultats fantàstics. En aquesta ocasió, com que es tracta d'una missa i a més el cor anirà acompanyat d'orgue, el concert es farà a l'església de Sant Esteve, on ja recordem l'orgue de Josep Maria Ruera, del qual també hem d'estar molt orgullosos com a granollerins. I tant. I en aquest concert encara hi ha més sorpreses. Ah, sí? Sí, perquè l'obra s'interpretarà conjuntament amb l'Escolania de Montserrat, de la que Vivancos va ser director fa uns anys. O sigui que tindrem 2 magnífics cors de veus blanques, segurament 2 dels millors del país, estrenant una obra d'un compositor que coneix molt bé les dues formacions, ja que tant amb l'una com amb l'altra hi ha treballat intensament. No deixem la música sacra perquè ens queden 2 concerts per comentar en els quals hi col·laboren tant els cors com l'orquestra. Un d'ells seran les Passions de Bach, que podrem escoltar el 26 de març i, per tant, sentirem això, aquesta obra escrita pel geni del barroc. M'imagino que serà una selecció d'alguns números de les Passions, perquè si ens les posen allà totes les Passions de Bach podem durar tot el dia de concert,
segurament agafaran els fragments més coneguts, les àrees, no? Com una espècie de greatest hits. Això. I tant de la passió de la de Sant Mateu com la de Sant Marc, perdoneu que m'encallo. I a part, doncs, els cors i l'orquestra hi haurà també solistes que encara no us podem concretar, però que pot ser que hagin estat els guanyadors d'aquesta beca Bach que es fa anualment. Exacte, això ho explicarem millor, però vaja, és una beca molt important que dona suport a joves cantants que puguin treballar aquest tipus de repertori i com que es concedeix a l'octubre, doncs encara no se sap qui la tindrà, però seran els qui la guanyin que participaran en aquest concert. I acabarem la temporada amb un concert que segur que serà un èxit, ja que s'interpreta una gran obra molt coneguda, que és el Requiem de Fauré. Que bonic. Aquí també col·laboren, com dèiem, els cors, l'orquestra, i aquest concert es durà a terme el 28 de maig. Serà una mena de festa final, on també fins i tot hi haurà algunes peces de Pau Casals, ja que el 2023 es commemora el 50è aniversari de la seva mort. Caram, doncs sí que és com acabar la temporada amb un castell de focs, no? Tal qual. I, escolta'm, si hem acabat de repassar la temporada, què? Vol dir que hem acabat el nostre primer episodi? Doncs suposo que sí, però va, abans d'acabar, deixa'm recordar que qui vulgui repassar quins concerts hi ha, només cal que visiti el web teatreauditoridegranollers.cat i es passegi per la programació. Això, dins la secció Viu la Clàssica, trobareu aquest raconet dedicat a Sons en el Temps, on podreu escoltar aquest episodi, altres episodis del podcast, l'altra temporada. De tot. I fins i tot us podeu subscriure al perfil de les nostres xarxes socials per també comentar-vos qualsevol cosa, pregunta, el que sigui, no? I abans d'acabar, deixa'm anunciar una darrera novetat d'aquesta temporada. Ah, vinga, vinga. Mira, resulta que a nosaltres ens agrada molt fer aquest podcast, però també ens agrada escoltar-ne d'altres. I per això hem pensat que al final de cada episodi en recomanarem un. Poden ser sobre música o sobre qualsevol altre tema. L'única condició és que ens agradin. Clar que sí, és que hem pensat que si la gent que ens escolteu sou oients de podcast, doncs què millor que també coneixen de nous, no? Exacte, mirarem de proposar-vos projectes independents, que no estiguin vinculats a grans emissores o productores, ja que aquests ja tenen els seus canals i són prou coneguts. Avui m'agradaria fer una primera recomanació que em fa una il·lusió especial. Vinga, va, deixa-ho anar. Es tracta del podcast, que aquest sí és de temàtica musical, titulat Un espai al pentagrama. És un projecte de l'Alba Nogueres, que a finals de l'any passat va publicar un llibre titulat, així, Un espai al pentagrama, on recollia 12 entrevistes a compositors catalans nascuts a partir de 1980. A partir del llibre vam engegar un podcast, en el qual jo també hi participava i per això he dit que em feia il·lusió, on comentàvem les entrevistes, aprofundíem en alguns temes, bé, xerràvem a partir del llibre. Però ara aquest podcast ha començat una segona temporada on l'Alba entrevista davant dels micròfons a compositors catalans actuals, establint una conversa tranquil·la sobre música. Uau, que xulo. A més, també és un projecte que s'enregistra en aquesta casa, a Ràdio Granollers. Ah, exacte, és un producte made in Granollers, però amb vocació de país, eh? Doncs va, des d'aquí, si voleu escoltar Un espai al pentagrama, què et sembla, Oriol? Els hi deixem l'enllaç a la web i així també ho podeu remenar. I res, ara us deixem, que hem d'anar preparant tots aquests altres episodis que parlarem dels 2 primers concerts de la temporada. Adéu-siau. Que vagi bé.